anem a passar el dia a la platja. El vol vlog a la platja. Podezo a la platja, aigua, ona, sorra, tot això. Putes no. He portat els meus manguitos, el meu flotador d'ànec, sobretot per no afogar-me, i un entrepà, res més, això és tot. Ni biquini, ni tovallola, res, ja me'l deixarà algú por ahí, no passa res. Una platja nudista! I hem arribat a la platja. Doncs bé, comencem amb les putades a la platja. Pues eso. Putades a la platja. Què fa sorra aquí al mig? Aviam, què fa sorra aquí al mig? Hòstia. És que, joder, no podia ser herbeta tot, com una piscina, amb l'aigua salada. Bueno, salada també té tela, Es van passar una mica el dia que la van fer. La sal, per mi, sobra una mica, però bueno, és igual. Passem el dia a la platja avui, ens banyarem, dinarem. Pues eso, lo normal que es fa a la platja. Mira, feu la mar. Missió 1. Quan arribes a la platja troba lloc per seure. Bueno, podríem fer-ho aquí al mig, no? Però és una mica lluny. A la piscina. Aquesta sorra va molt bé per exfoliar el cabell, la cara, i si la fiques pels forats del nas, et treu totes les torres. Soc una mica pigada. En honor a totes aquelles persones que tenen l'esquena plenes de pigues. Guayazo! Mira! Aquells nens d'allà estan robant sorra! Sorra, m'han dit que se l'havien portat tota per fer-se una platja a casa. Trucs per posar-te morena, tapar-te de dalt a baix. Mare meva, que bueno posa. Que bueno. Hola! Pues res, ja tornem a ser al cotxe, anem cap a casa, aquí bim, bats, bum, ha passat el dia, bum, volant. Bueno, un altre dia tornem a la platja i la liarem més, però avui no ha pogut ser perquè ens agafàvem un dia de relajadito. Pues res, ens hem passat molt bé! Hem afogat 4 nens, 2 iaies i un vell, però bé, ens hem passat molt bé. I hem caçat meduses i ens les hem posat per la pell perquè també deien que eren exfoliants. Ja ho veieu, ens han deixat ben vermells. Ara no es veu. Bueno, pues eso. Les meduses van molt bé per exfoliar la pell, sobretot les heu d'empastar per la cara, perquè llavors ja veureu que us torna ben vermella la pell, però demà estareu perfectes. I fins aquí el dia a la platja. I fins allà, a dia d'avui.